Volem posar el punt i final a aquesta sèrie de podcasts i vídeos orientatius sobre la relació dels i les nostres joves amb les xarxes socials. I ho volem fer repassant alguns exemples d'èxit, casos concrets que ens ajuden a reforçar la idea que, amb quatre pautes, la presència d'aquest nou element que anomenem eufemísticament xarxes socials en el panorama del dia a dia no només pot deixar de ser un perill, pot esdevenir un potent aliat en el procés de creixement i formació dels nostres menors en adults plens, empoderats, crítics, resilients i empàtics. Repassem, doncs, alguns d'aquests exemples que, en alguns casos, ja hem incorporat plenament a la nostra rutina i que han servit per modificar també alguns dels nostres hàbits quotidians. Avui, per exemple, gràcies a les xarxes socials i a les opcions que ens ofereixen plataformes de streaming, podem veure els partits, les competicions i les activitats dels nostres fills i filles a través dels nostres dispositius mòbils, si no hem pogut anar a veure'ls. Ja sigui en directe o ja sigui posteriorment en resums en streaming, ja sigui al YouTube, ja sigui al Twitch, ja sigui al Vimeo, aquestes aplicacions íntimament relacionades amb les xarxes socials ens permeten veure i guardar pel record les imatges dels nostres menors. Segueix sent cabdal la nostra presència física, el nostre acompanyament, però aquesta tribuna audiovisual, oferta per gran part de les federacions i consells esportius, és una finestra per a moltes persones que abans no podien desplaçar-se a veure els seus fills, nets, nebots o amics. Una altra. Les xarxes socials han permès als nostres nens i nenes poder accedir al món audiovisual de manera multidireccional. Ja no són simplement receptors i consumidors de continguts emesos des d'un emissor concret. Les xarxes socials els converteixen també a ells en potencials creadors i possibles emissors. Això, ben gestionat, ha permès la creació de grups d'amistat amb interessos comuns, d'intercanvi d'experiències, una nova possibilitat de socialització ben entesa que possibilita un creixement potencial de les seves seguretats i de la seva personalitat dins de la comunitat. Aplicacions com Meetup en són, per exemple, alguns casos de veritable èxit. Són només dos exemples dels molts que, si parem l'orella una estona, tots sabrem trobar. Per tot plegat, i com a resum del que hem estat parlant en aquesta sèrie de 7 capítols, volem quedar-nos amb una idea. Els canals, els mitjans, els recursos, per ells mateixos, no són ni bons ni dolents. I això ha estat així des d'abans de la invenció de la impremta. Tot depèn de l'ús que en fem, de la intenció que en tinguem i de la presa de consciència prèvia que haguem fet, nosaltres i els nostres menors. A més, no té cap sentit posar portes a la mar. Cal conèixer els riscos i les possibilitats i després treure'n profit des del vessant positiu i amb la perspectiva de la potencialitat del creixement dels nens i les nenes. Si ho fem així, no serà gens difícil, creieu, que les pròximes generacions d'éssers socials siguin molt més plenes de les que ho hem sigut nosaltres. Les opcions i les potencialitats són exponencials. Depèn de nosaltres saber-les aprofitar.